Vale, estem aquí amb els Llengües Bífides, amb... Charlie, Charlie! Charlie, no estàs, no estàs, Charlie? Vinga, començarem amb l'últim hit. Això és en primícia, only for the face. Només pel face. 3, 2, 1, i... Penya, jo si no puc treballar, aquesta penya no, no acaba de ser professional. Penya, professional, fem-ho professional, joder!